Litotúria patrocina l'oratge. El temporal comença a remetre i ho farà des del nord, per on va entrar. Avui encara tenim un dia gris, ennuvolat, amb plogins ja de caràcter cada volta més dèbil, més inconnexos, més intermitents i que afectaran preferentment la meitat sud de la comunitat valenciana. Les temperatures començaran a recuperar-se, però de forma molt lenta i progressiva. Avui encara un dia fred. Demà, sobretot aquesta pròxima nit, baixaran de forma notable les temperatures i aniran recuperant-se de forma progressiva, de forma lleugera i lenta al centre del dia de cara al cap de setmana. El vent també fa més fluix, això repercutirà de seguida en la mar, que quedarà una miqueta més tranquil·la, quedarà mar de fons, però no tindrem el temporal, la mar tan brava com estos dies passats. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com tenim com dos centres de baixes pressions, un situat al sud-oest de la península, que està donant precipitacions localment intenses en punts d'Andalusia, i també veiem les restes d'Isaac que han afectat el litoral de la comunitat valenciana, el litoral de la península ibèrica de l'est i del nord-est. Anirà diluint-se, anirà desfent-se. Veiem en el canal visible com els núvols avui ja estan més trencats, encara són compactes en punts de la costa i la meitat sud de la comunitat, on al llarg del matí tindrem precipitacions que fins i tot podran ser moderades. I és que, com veiem a les imatges del radar, els núvols entren de nou en direcció de gregal, afectant aquestes comarques del centre-sud de València, del nord d'Alacant, des de la Ribera fins a la zona de la Marina Alta. El recull de les precipitacions de les últimes hores, des de la mitjanit fins a este matí, veiem com encara hi ha registres al voltant d'11 litres per metre quadrat a Benicarló. I de nou, la zona de la Safor, de la Marina, la part més oriental de la vall d'Albaida del Comtat, els registres de precipitació han superat els 15 litres per metre quadrat, fins i tot ha superat els 20 litres per metre quadrat en zones de la Safor o també en zones de muntanya del nord de la Marina Alta, on fins i tot s'apropen als 30 litres per metre quadrat. Un episodi de pluges que ha deixat ben poca cosa de precipitacions a les zones més interiors de València i del sud de la comunitat. En les últimes hores trobem algun plogimet de 1, 2, 3 litres per metre quadrat, però ahir s'han quedat esperant les pluges. Veiem la part més amable d'aquest episodi, d'aquest temporal, la neu, i fins i tot hi ha hagut gent que ha aprofitat per esquiar aquests 15 centímetres de neu que es van acumular a la península d'Ifassà, a Fredes, permetien fer una esquiadeta. I este matí el temporal marítim anava a menys, encara que la mar de fons, encara farà el vent de gregal, encara entraran núvols des de la mar que donen precipitacions a la Marina Alta, però en principi tot anirà a menys, el vent, la mar i les pluges. Ahir per la nit encara plovia amb certa intensitat en les zones del Camp de Morvedre, la zona més litoral, el port de Sagunt, la Minerva, que havien arribat a vora 70 litres per metre quadrat. I este matí, a Alcoi, dia gris, dia fresc, les temperatures no han baixat gran cosa en estar el cel ennuvolat i les temperatures màximes tampoc ho faran perquè el dia encara serà gris i plujós. Portem 2-3 litres des d'esta passada mitjanit. Un dia on encara podíem veure alguna boleta de neu a les zones de muntanya, 800-900 metres al nord de Castelló, interior de València. A Alacant la cota estarà entre els 1.000 i els 1.300 metres. Precipitacions encara en punts de litoral, sobretot del sud de la comunitat, però cada volta de caràcter més dèbil. Demà l'anticicló ve a situar-se a la zona de França, 1.040 mil·liwatts, prou potent, i envia vents de llevant que afectaran la meitat sud del territori, sobretot el sud de la comunitat valenciana, en les comarques d'Alacant, ahir la mar encara alterada, vents de llevant que deixaran zones encara de 2 metres una miqueta més, i tindrem encara un ambient molt fred, perquè l'esoterma de 0 graus encara arriba fins al centre de la península, afecta tota la part oriental de la península, per tant, la comunitat valenciana, i en aquelles zones on esta nit el cel queda lliure de núvols, queda ras, les gelades seran importants. Ambient fresquet també a la costa, menys fred en aquelles zones on el cel queda una miqueta més ennuvolat, i demà les temperatures podrien recuperar-se lleugerament en zones del nord i de l'interior, on a migdia farà més solet. De matí encara ruixats, plogins de caràcter dèbil al litoral de la meitat sud de la comunitat. Litoral del sud de València, pot ser litoral d'Alacant, ja seran pluges intermitents, no continuades, i de vesprada fins i tot es trencaran més núvols. Hi haurà el sol més al nord i ahir podien pujar lleugerament les temperatures.
I de cara al cap de setmana, tant dissabte com diumenge, es manté vent de llevant bufant a la meitat sud de la comunitat, deixant la mar alterada, aportant alguns núvols, que dissabte podien encara deixar caure alguna goteta, coses de molt poca importància. Sembla que tant dissabte com diumenge, a les hores centrals del dia, les temperatures podien quedar 1 o 2 graus més altes. Dilluns comencem la setmana sense canvis, però mirant de reu una nova perturbació que en aquesta ocasió sembla que creuaria la península ibèrica per sud i que a partir de dimecres podria portar pluges prou generals i fins i tot localment intenses.